Bon dia a tots i benvinguts al Centre Municipal de Cultura Paulo Freire. Per fi hem arribat a les vacances de Nadal, que bona falta ens fa. Però abans d'anar-se'n ens queda aquest concert, fruit de l'esforç de tot aquest trimestre. Disfruteu del concert, us demanem silenci i per favor apagueu els vostres telèfons mòbils. Els alumnes de primer, els més xicotets de primària, ens oferiran un popurri de cançons tradicionals valencianes. Un popurri és una peça musical formada per un conjunt de melodies de caràcter popular. Un fort aplaudiment per a ells!